Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la celebració del Dia de Francesc de Borja Moll i la presentació de la institució Moll i l'espectacle Gegants de la Llengua. Lamentablement, haig de començar demanant a tots vostès un minut de silenci en homenatge a les víctimes, que l'última informació que jo tenia és que eren 9 morts i em temo que aquesta xifra pugui augmentar per aquesta inundació, aquest desastre que s'ha esdevingut a Mallorca i en concret a Sant Llorenç des Cardassar. Bé, moltes gràcies. Una de les conseqüències d'aquest acte luctuós és que avui no tenim entre nosaltres la consellera Fanny Tur, la consellera de Cultura del Govern Balear, que havia de ser aquí, però com vostès saben, el Govern ha decretat 3 dies de dol i, a més, penso que a aquesta hora tenen reunió de Govern. I també, no sé si m'haig d'excusar, a la consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, Laura Borràs, que en aquests moments és al Parlament, ens ha dit que si acabava amb una hora raonable que vindria, però de moment encara té activitat. Francesc de Borja Moll va néixer fa 115 anys, tal dia com avui, per això s'ha volgut celebrar aquest dia tots els actes que a partir d'ara comencen, i és reconegut tant ell pel que fa a les Illes com Sancís Guarner pel que fa al País Valencià com el continuador de l'obra de Fabra, com l'aplicador de l'obra de Fabra als parlars de les Illes en un cas i del País Valencià en l'altre. Potser enguany, que celebrem l'any Fabra, prestem molta atenció a l'activitat, a l'obra immensa, per altra banda, del geni, del ordinador de la llengua catalana, i potser altres filòlegs que han tingut també una aportació importantíssima per la llengua comuna, els hem deixat una mica de cantó. Doncs bé, aquest acte vol recordar que Francesc de Borja Moll en el seu moment i durant molt temps va ser continuador de l'obra de mossèn Alcover i que li devem, entre altres coses, per exemple, les rondalles, li devem la part corresponent al diccionari català-valencià-balear. Aquest diccionari ha estat penjat del web de l'Institut, és accessible des de fa molts anys, i el conveni que teníem amb l'editorial Moll i que hem renovat amb la institució Moll permet aquesta consulta per part de tothom que hi vulgui accedir. Hem renovat aquest conveni, de manera que per un cantó s'havia exhaurit, jo diria que fa un parell d'anys, però per un altre cantó el conveni permet altres coses que em satisfà dir que podem fer conjuntament la institució Moll i nosaltres, en benefici de tots els que vulguin consultar, els que vulguin tenir informació sobre la llengua comuna. Per exemple, a més d'aquesta
consulta del diccionari, ens hem compromès a coeditar les obres completes de Moll i Alcover entre la institució i l'institut i amb altres aspectes que ja aniran sortint en el seu moment. El que és important no és tant, penso jo ara, els detalls concrets, sinó el fet que, com que tant la institució Moll com l'institut vetllen per la llengua i per la memòria dels que van contribuir en el seu moment, Fabra, Moll, Sancís, etc., doncs ens hem posat d'acord per poder treballar d'aquesta manera. Penso que no diré res més, hi ha molta gent que ha de parlar, després finalment hi ha un espectacle valencià, balear, català, de manera que no els vull prendre més temps. Em plau donar la paraula a la senyora secretària de l'Associació Filològica, la senyora Mila Segarra, que a més l'haig de felicitar perquè acaba de ser premiada amb el Premi Fabra, precisament. És a dir, que alguna cosa ja us haver fet sobre l'obra de Pompeu Fabra perquè la Generalitat, el Departament de Cultura, te l'hagi concedit. Doncs, enhorabona i endavant per la presentació d'aquest tema que tens preparat sobre la Secció Filològica de l'Institut i la Institució Francesa de Bosch de Moll. Endavant. Molt bé. Dic que estic contenta de ser aquí en un moment com el d'avui. És una mica... no queda gaire bé, però era el que pensava. O sigui, jo volia venir de públic a aquest acte, però finalment he hagut de venir en substitució de la presidenta de la Secció Filològica, que li concedien el doctorat honoris causa per la Universitat de Ginebra. I no podia ser a dos llocs alhora i, evidentment, doncs, jo he vingut en nom d'ella. Estic contenta perquè és just la celebració del Dia Francesc de Bosch de Moll i no vaig poder ser-hi en anys anteriors. Ja us diré que és que Moll, per mi, és una persona que li tinc no només admiració, sinó simpatia. I això que no vaig conèixer i el podia haver conegut. Per això ara ja ho diré, perquè primer vull parlar de la institució Francesc de Bosch de Moll. Com ja ha dit el president, evidentment doncs, tenim un conveni que ja va permetre la versió en línia del diccionari català-valencià-balear, que ha facilitat a moltíssima gent la consulta d'aquest diccionari, d'aquest magnífic diccionari, no cal, ja no tenim ni adjectius per posar-li aquest diccionari, i que a més continuarà estant a l'abast de tothom amb millores notables, perquè es vol millorar les cerques, etc., i afegir-hi més documentació. I per tant, doncs, no me n'alegro d'aquesta col·laboració. També, com ha dit el president, doncs, permet la coedició continuar amb la coedició de les obres completes del Cuber Moll, que fa la col·lega Pilar Perea amb molta qualitat i amb molt interès. Dic que la meva simpatia per Francesc de Bosch de Moll, l'admiració i la simpatia, és ja antiga. El vaig conèixer, o sigui, vaig conèixer Moll juntament amb Pompeu Fabra, a la universitat. Abans no n'havia sentit a parlar mai, de Francesc de Bosch de Moll ni de Pompeu Fabra. Però vaig tenir dos magnífics professors, Joan Solà i Jordi Carbonell, que me'ls va fer llegir a tots dos, i me'ls va fer fruir. I concretament, de Moll, jo recordo que em va entusiasmar. Em va entusiasmar el llibre Els llinatges catalans. Em va entusiasmar la gramàtica històrica, que continuo pensant que és una de les millors gramàtiques històriques que he tingut jo a les mans
de la nostra llengua i no vull dir res contra la de Badia i Margarit, que també és una magnífica gramàtica. Però la de Moll, per un estudiant, era una gramàtica molt agradable i jo la vaig utilitzar després com a professora en la meva docència universitària. No sols la vaig utilitzar, sinó que penseu que jo no vaig tenir classes de gramàtica històrica, perquè en Jordi Carbonell me'n va fer una. Després el van detenir i la policia i ja no me'n va fer cap més. I aleshores jo soleta vaig aprendre a la gramàtica històrica gràcies a la gramàtica de Francesc de Borja Moll. I després m'hi vaig dedicar a fer classes de gramàtica històrica, o sigui que devia estar molt ben fet aquell llibre, evidentment. Bé, a part d'això, les memòries. La lectura dels primers 30 anys també em va entusiasmar, però no únicament pel que explicava, sinó per com explicava. Aquella llengua em va entusiasmar. Vaig lamentar no haver pogut anar a cap de les conferències que en aquells moments, quan jo estudiava, va fer a Barcelona, ni tampoc quan li van donar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Però sí que el vaig veure en l'entrevista que li va fer Montserrat Roig, que va ser una entrevista, com totes les de la Montserrat Roig, molt agradable i deixant que el personatge parlés per ell mateix. Després vaig conèixer també el Diccionari Català-València-Balear, però jo no me'l podia comprar, era un estudiant pobre amb pocs recursos i el consultava a la biblioteca, l'utilitzava a la biblioteca de la facultat, però la meva idea era tenir-lo a casa, jo, el diccionari. Podia comprar alguns llibres més petits, però tenia dues coses que volia tenir. Un era l'anuari de l'Oficina Romànica de Llengua i Literatura i un altre era el diccionari per l'estudi de Moll, de la flexió dels verbs catalans, i l'altre era per el diccionari Alcover Moll. Bé, què va passar? Doncs un me'l vaig poder comprar a finals de la carrera amb un descompte que em van fer molt alt, un 30%, el diccionari, i era una obra que me l'anava mirant. L'anava traient cada dia, llegia algun article i anava mirant els dibuixos, etc. I, curiosament, la dona de Jordi Carbonell, que havia sentit que jo volia aquest diccionari, me'l va voler regalar quan jo em vaig casar. I jo vaig dir, ja el tinc, no me'l regalis perquè ja el tinc. I aleshores em va regalar l'anuari de l'Oficina Romànica de Llengua i Literatura, que no el tenia. Per tant, ja tenia les dues obres de Moll que em faltaven i que volia tenir en aquell moment. Després, ja com a professional, m'he dedicat a estudiar-lo i també he utilitzat les seves obres. Quins estudis he fet sobre Moll? Curiosament, els dos estudis que he fet, cap dels dos els he publicat. I em sap greu. Un va ser la meva participació al congrés que es va fer l'any 2003 pel centenari de Moll a Mallorca, que no es van publicar les actes, i un altre és un estudi sobre Moll i Sanchis Guarner a l'Institut d'Estudis Catalans, que tampoc s'ha pogut publicar, i ja fa anys que està escrit. Però que no crec que... Ho revisarà. Sí, no crec que trepitgi el que diguis tu, segur que... Joan Miralles en sap molt més que jo sobre aquesta qüestió. Però en ocasió del congrés aquest dels 100 anys vaig entrar en contacte amb els papers i vaig veure totes les llibretes dialectològiques que encara me'l feien més agradable. Dic, mare meva, quines llibretetes tan polides, tan ben escrites. Bueno, això els dialectòlegs ja ho tenen. Però és una cosa fantàstica. Però vaig veure una altra cosa que us vull explicar, perquè demostra molt la manera de ser i la concepció de llengua que tenia Francesc de Borja Moll. Que és que vaig trobar totes conferències anotades d'ell, entre els seus papers. I les conferències sembla que feia el següent. Allà on anava, dels països catalans, ell s'anotava les formes diferents per dir-ho en veu alta, amb les formes del lloc. A València, en valencià, a Catalunya, en català central, evidentment, a Mallorca o Menorca,
en solucions de Mallorca, en solucions de Menorca, o anotava unes quantes per donar-li doncs, el to d'acostament al públic. Pel respecte cap al públic, per considerar que totes les varietats del català eren llengua catalana, i això em va agradar, em va agradar veure-ho. I amb una exalumna meva i col·lega actualment, vam decidir de fer un treball que està pendent, el vam començar a fer però encara no l'hem fet, que és estudiar la llengua de les seves retransmissions radiofòniques, que és un tema molt interessant perquè va en la línia de conèixer no sols quina gramàtica, quina llengua, sinó quina llengua oral volia Francesc de Borja Moll per les emissions radiofòniques, perquè ell era del parer que, evidentment, no podia ser el mateix la llengua de la ràdio, de la televisió, no sé que en parlés, perquè en aquell moment, abans de morir, no hi havia televisió, potser hi havia televisió regional ja, no, de televisió espanyola, però no ho recordo, però sí que sabia que la llengua oral havia de ser diferent. Bé, amb això acabava, era l'última cosa que volia dir sobre Francesc de Borja Moll, la meva relació amb Francesc de Borja Moll. Gràcies. Moltes gràcies, Joan Miralles, si vols intervenir. Joan Miralles és membre de l'Associació Filològica, com la Mila Segarra, i membre també del Consell Assessor de la Institució Francesc de Borja Moll. Parlarà sobre l'obra i la figura de Francesc de Borja Moll i Manuel Sánchez Guarner. Endavant. Gràcies. Senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, president de la institució Francesc de Borja Moll, president de la xarxa Vives, vicepresidenta de la secció filològica, amigues i amics. En primer lloc, la meva expressió més càlida de condol per les víctimes del desastre de Sant Llorenç. D'altra banda, la meva satisfacció també pel fet de donar-me l'ocasió de parlar de dos personatges objecte de la meva admiració des de fa molts anys, Francesc de Borja Moll i Manuel Sánchez, els quals vaig tenir ocasió de conèixer en gran manera en el cas de Moll i, malauradament, més poc en el cas de Sánchez. Precisament, una de les imatges del lot que conserva en la memòria d'infància és l'anècdota de quan vaig veure per primera vegada el senyor Moll. Un servidor devia tenir uns 10 anys. Era a Palma, no sé per quin motiu, amb un mestre d'escola particularment estimat, Don Pet Sans, que vivia a la mateixa finca que jo a Montuïri. Érem a la plaça d'Espanya, davant l'estàtua equestre de Jaume I. Eren altres temps, hi havia poca gent pel carrer. De sobte, passat per davant de nosaltres, un home net, menut, falaguer de cames, amb un somriure als llavis. Don Pep, que coneixia la peça, em diu: «Veus, Junet, això és un sàvio». Jo, que no havia vist mai cap exemplar antropològic d'aquests, vaig contestar espontani i dòcil que el trob petit, perquè pensava que un sàvio havia de ser més voluminós, d'acord amb la importància del subjecte. Més endavant, d'haver l'any 1967, any enrere, ja estudiant de filologia, el vaig visitar a l'editorial, a Palma, al carrer de la Torre de l'Amor. Quin nom tan maco! Per a veure si m'ajudava a deslletigar el significat d'alguns malnoms sobre els quals volia fer la tesi de llicenciatura. Feia una calor africana. Ho record molt bé, i devia ser l'hora de la sesta. En Moll em rebé com em va tractar sempre, càlidament. I un servidor, sense tenir en compte la caritat cristiana deguda, vaig començar a recitar-li la tirallonga de malnoms. Jo notava que els ulls del savi s'anaven cloguent a poc, i un servidor, que aleshores era de mena ingènua i optimista, vaig pensar: això és que deu meditar. Tira per endavant. Ho vaig fer així, i només al final de la llista em Moll ressuscitar i obrir els ulls, vius com un,
com un cava de latxa, amb els noms més divertits de la cabatall de la llista. Tianet d'Aranda, Tonelada i Mitja, Trebolí, Trempança, Truc, Trullurú, Tutti, Twist, Berguedó, Zopaz, etc. Anys més tard ens riguérem de la feta, però la qüestió és que el manco en una ocasió vaig cometre la falta de destorbar la migdiada a un savi particularment estimat. Els organitzadors de l'acte encomanaren que parlar de l'obra de Moll, especialment de quina manera contribuïa a fer conèixer la normativa de la nostra llengua i, d'altra banda, sobre quines idees tenia entorn del model de llengua a seguir. Pensa en aquest sentit que pot ser especialment útil establir les etapes per les quals passà tot el llarg de la seva vida, que ja sabeu que va entre 1903 i 1991. La primera etapa comença el 1921, jove de 17 anys, quan entra a la casa de mossèn Antoni Maria Alcover, fins a 1931, quan publica l'ortografia mallorquina segons les normes de l'Institut. Són els anys de formació en el camp de la lingüística romànica i catalana. Tot això per a poder dur a terme la redacció del diccionari català-valencià-balear, iniciat feia anys per mossèn Alcover. Durant aquest període col·labora a l'Iris de Menorca, Bolletí del Diccionari de la Llengua Catalana, que va ser la primera publicació periòdica filològica de l'Estat espanyol, La Vanguardia Balear, l'Anuari de l'Oficina Romànica de Lingüística i Literatura, l'Almudaina i, de manera eventual, en alguna altra publicació. En aquesta època, Moll segueix de prop l'estela de mossèn Alcover, amb el qual convivia en el dia a dia. Recordem que mossèn Alcover aquells anys estava barallat amb la plana major de l'IEC i bona part dels grans intel·lectuals catalans, encara que el 1926 hi hagué la reconciliació amb Pompeu Fabra. La segona etapa va del 31 al 37, aplega els anys de la Segona República i els principis de la Guerra Civil, i coincideix amb els darrers mesos de la vida de mossèn Alcover, mort el 1932. L'any 31 publica l'ortografia mallorquina segons les normes de l'Institut adequada al llenguatge de totes les Balears, que prest tindria una segona edició. Tal com deia en el meu llibre, Francesc de Borja Moll i la llengua literària, publicat el 2005, cit textualment, és ben evident que en pocs mesos Moll ha fet un viratge cap a l'homologació normativa. Sens dubte, la rebuda freda del primer volum del DCBB al Principat, el 1930, encara amb ortografia prenormativa, pot haver-hi influït. Els preliminars de l'obra constitueixen un bon resum dels coneixements i de l'estratègia didàctica de Moll per a fer conèixer els conterranis la llengua pròpia, encara anomenada aquí llengua mallorquina. Fins aquí la referència. En general, les normes explicades van d'acord amb l'IEC, tret d'algun cas especial, com és el cas de la grafia de l'article salat en determinades combinacions. En aquesta segona etapa, Moll col·labora a la nostra terra, a l'anuari esmentat, al Bolletí del Diccionari, a l'Iris, Bolletí de Dialectologia, Estudia, La Vanguardia Balear, Miscel·lània Filològica dedicada a Alcover, Homenatge a Antoni Rubió, Estudis Franciscans, etc. I d'altra banda, guanya durant aquest temps tres premis de filologia de l'IEC i el 1936 és nomenat membre corresponent de la secció filològica de l'IEC. La tercera etapa va del 37 al 62 i coincideix amb la Guerra Civil i la postguerra i bona part de l'etapa franquista més dura. El 37 publica la seva gramàtica titulada Rudiments de gramàtica preceptiva per a ús dels escriptors baleàrics. Aquesta obra aprofita, amb algunes modificacions, el precedent de les 10 lliçons publicades en el Bolletí del Diccionari els anys 33 i 34, caracteritzats per la tònica dialectalista. Encara hi havia, d'alguna manera, el pòsit, diríem, el covarià. Moll s'inclina sovint per l'acceptació de diverses formes dialectals que en les gramàtiques posteriors seran objecte d'una selecció. Durant aquesta època també col·labora en algunes diverses entitats, que això si se publica ja veureu quines són, amb els anys concretament. Ara, si no, seria una mica pesat esmentar-les. Podem dir que en aquesta etapa s'aferma el lideratge de Moll en l'expansió de la normativa ortogràfica i gramatical de la llengua catalana a les Illes Balears.
L'any 61, Francesc de Borja Moll és elegit, a la fi, nou membre de la llengua catalana, perdó, nou membre de la secció filològica de l'IEC. Val la pena remarcar els seus articles en els cap d'any que es publicaven, en què es palesa la seva posició eclèctica entre els hiperpuristes d'una banda i els dialectalistes a ultrança. La quarta etapa va del 62 al 68. Des de la publicació del Moviment de Gramàtica Normativa per a ús dels escriptors baleàrics, del 1962, i fins a la gramàtica catalana, ja amb el nom de catalana, especialment referida a les Illes Balears de l'any 68. Durant aquests anys, aquí posa també esment els llocs on va publicar articles seus, i segueix participant també en algun congrés sobre miscel·lànies. Aquí hem de valorar especialment els articles de divulgació lingüística publicats a Serradó, El Correu Català, Diari de Mallorca i Cap d'Any, i La batalla a favor de la nostra llengua, la litúrgia, arran de les directrius del Concili Vaticà II. En general, podem dir que els rudiments de gramàtica normativa per a ús dels escriptors baleàrics té una presentació més atractiva dels materials, amplia considerablement els continguts i corregeix alguns errors de la gramàtica anterior del 37. La darrera etapa va de l'any 1968 fins als darrers anys de l'activitat intel·lectual, el 1984. L'any 68 publica la gramàtica catalana referida especialment a les Illes Balears. Tal com ja apuntàvem a aquesta obra esmentada ja, Francesc de Borja Moll, la llengua literària, cita textualment, en general aquesta gramàtica millora considerablement les anteriors. En suprimeix els exercicis, però afegeix gran quantitat d'elements nous i en corregeix i actualitza d'altres d'acord amb la normativa de l'IEC. També aquí trobareu, si se publica, la llista de llocs amb els anys on va publicar. Pràcticament, en aquesta darrera etapa, ja no obre nous camins de recerca i rebla el clau sobre temes que havia tocat sovint, com la unitat i el nom de la llengua, el concepte de llengua i dialecte, els barbarismes, etc. Contat i debatut, i a manera de conclusió, voldria remarcar quin ideari lingüístic palesa en els escrits de Moll, i per això seguiré de prop el meu treball, Francesc de Borja Moll a la llengua literària. Deia, en aquesta obra, a partir de la conclusió desena, per a conèixer quines idees té Moll sobre la llengua literària, hem vist com a part dels textos gramaticals pròpiament dits en què tracta d'orientar literàriament des de la normativa, hi ha una obra important, sovint repetitiva, de Labó com a publicista sobre temes lingüístics. Els temes tractats són el nom de la llengua, la unitat i la diversitat de la llengua, concepte de llengua i dialecte, l'ortografia, els estrangerismes o barbarismes, els mots grossers i els eufemismes, els dialectalismes i la llengua literària, la funció dels correctors lingüístics, la normativa en els llinatges i topònims, el català en la litúrgia, etc. 11a conclusió. Pel que fa al lloc dels dialectalismes en la llengua literària, Moll creu que cal renunciar a les formes dialectals que siguin una degeneració, entre cometes, o deformació d'altres formes antigues i més generals. Naltros, valtros, abella, al costat de nosaltres, vosaltres, abella, etc. Per contra, es mostra a favor de les formes dialectals paral·leles antigues, genuïnes, cant, cantam, per exemple, de la morfologia verbal. L'ús dels dialectalismes és particularment útil per ajudar a substituir certs barbarismes. Almeja, per exemple, substituïble per cloïssa o copinya. Diu també que cal que hi hagi una trajectòria interdialectal entre les formes continentals i les insulars. Aquesta és una idea també prou interessant, que és a dir que les diferències geolectals siguin substituïdes per diferències d'estil, de registre, etc. D'altra banda, que un dialectalisme no estigui al diec no vol dir que no pugui ser usat, sempre i quan estigui ben format i sigui genuïnament català. Pel que fa a les diverses formes gramaticals, creu que no hi fa res que el català tingui diverses formes dialectals igualment vàlides,
com és el cas del paradigma verbal cant, en contraposició a canto, pronunciat canto, i cante. 12a conclusió. Pel que fa als barbarismes o estrangerismes, cal veure si són necessaris o no, i si estan o no molt estesos. N'hi ha que són absolutament innecessaris i, per tant, inacceptables. Sombrero, cepillo, etc. D'altres són acceptables perquè estan molt generalitzats i la nostra llengua no en té equivalents exactes. Taquilla, acera, etc. O perquè són molt antics ja en català. Amo, que de fet és un mot que ja apareix al segle XIV. D'altres vegades es tracta, en realitat, de falsos castellanismes. Fondo, viuda, etc. Molt dins la línia d'això que havia dit en Coromines. 13a conclusió. Quant al valor de l'ortografia, de primer moll la veu com un tema absolutament convencional, molt dins la línia del Cové. El Cové amb això va cometre un gran error i és no prestar l'atenció deguda precisament al tema del valor emblemàtic que té l'ortografia. Però després es converteix en el principal referent normativitzador insular i només en el cas dels llinatges es permet una major màniga ampla. Això també passa en el cas de Fabra. Fabra tota la vida ja sabeu que va escriure el llinatge malament, perquè és Fabra, Faber Fabri. Però, en fi, es tracta d'un llinatge. Es diuen que la llibertat, diríem, individual, sempre s'ha de tenir en compte. D'altra banda, sempre es va mostrar partidari de no complicar en excés la normativa ortogràfica. 14a conclusió. Pel que fa a la funció dels correctors d'estil o de proves, tot i que valora llur feina, no s'està d'escriure contra els excessos hiperpuristes d'alguns o simplement contra llur poca destresa i fins i tot mal gust en matèria literària. 15a conclusió. Pel que fa a l'ús en literatura de les paraules malsonants agruixades, moll no té cap comportament purità. Les admet quan es tracta de donar credibilitat, realisme, expressivitat a determinats personatges o situacions, però considera que tampoc no han de ser utilitzades gratuïtament. Sigui com sigui, convé que aquestes formes siguin incloses al DIEC. 16a. Quant a l'ús de la llengua que fan els escriptors, sobre fins a quin punt poden usar un llenguatge dialectal, Moll creu que depèn del tipus de text. En parla a propòsit d'alguns escriptors. El cas de Ruiz y Pablo pot ser paradigmàtic. En certes obres usa un llenguatge més unitari, mentre que només en els diàlegs dels personatges es permet reflectir més les variants dialectals. I, per contra, en alguna altra obra de caire més popular, s'inclina decididament per la posició dialectalista. 17a. Pel que fa al català en la litúrgia, creu que la llengua a usar ha de ser clara, natural, digna, popular, però no vulgar, defugint alhora la vulgaritat i la retòrica. Excepte les formes dialectals, tradicionals i genuïnes ja clàssiques, evita els mots equívocs i els barbarismes innecessaris i procura usar el llenguatge interinsular més general, infant, en lloc de al·lot, boix o xiquet. 18a. Ja cap aquesta part. Moll no parla en general encara de nivells o registres, però sobretot en les gramàtiques fa servir sovint etiquetes com familiar, popular, comarcal. 19a. Pel que fa al model de llengua a ensenyar, fa veure que depèn segons si es tracta de gent del país o de forasters, estrangers o castellanoparlants. Pel que fa a la pronúncia ensenyar, cal partir de la forma regional de l'ensenyant. Per contra, en el cas dels forans, considera que és millor ensenyar la pronúncia del català central o, fins i tot millor, la pronunciació occidental, no tan complexa fonèticament. Pel que fa a la morfologia, es parteix de les formes pròpies en el cas de gent del país i, per contra, en l'altre cas, es parteix de les formes més generals. Sigui com sigui, uns i altres, paisans i forasters,
com bé que coneguin les formes respectives complementàries. Vintena i darrera. La personalitat de Moll és particularment rica, complexa, més enllà del seu tarannà personal de senzillesa i bon humor. No ens elevem solament amb un gramàtic o un dialectòleg o un lexicògraf més o menys savi i farcit de coneixements. Moll és qualque cosa més. Entre d'altres coses, un excel·lent escriptor. I a part del valor literari de certs papers seus, com és ara les memòries, tenim també escrits en què podem descobrir-ne el seu bon gust estètic en valorar literàriament escriptors com Joaquim Ruïra, Maria Antònia Salvà, Àngel Ruiz i Pablo, etc. I, naturalment, a través d'ells podem captar la idea que té sobre la llengua literària. Fins aquí en Moll. I si teniu temps i eina per seguir escoltant, parlarem una mica ara sobre Manuel Sánchez. Tenc 5 minutets més? Sí. No? Bé, Francesc de Borja Moll conegué personalment Manuel Sánchez, Guarner, a Madrid l'any 1933, al carrer Medinaceli 4, seu de la Junta per a Ampliació d'Estudis e Investigacions Científiques. Aquí s'entrevistà amb Ramon Menéndez Pidal i els seus deixebles, Américo Castro, Tomás Navarro Tomás i Manuel Sánchez. Tomás Navarro Tomás el convidà a participar, junt amb Manuel Sánchez i la resta de membres de l'equip, en el projecte de l'Atlas Lingüístico de la Península Ibèrica. El 5 d'abril de 1934 començà en el Centro de Estudios Históricos el curset destinat a la pràctica acústica junt amb Sánchez i els altres components de l'equip, i al cap d'un mes ja feren les primeres pràctiques de mostra en alguns pobles. Les primeres enquestes en territori català, fetes per Sánchez i Moll, són de l'estiu de 1934. El 35 continuaren les enquestes a Mallorca amb en Sánchez. La segona etapa durà des de l'agost a l'octubre i visitaren el País Valencià des del Maestrat fins a Guardamar amb un cotxet fort del Ministeri d'Instrucció Pública, conduït per Sánchez, que en el camí cap a Vinilloba s'estimbà, per sort, sense ningú de dins. Manuel Sánchez s'havia llicenciat en Filosofia i Lletres, secció d'Història i en Dret, a la Universitat de València, el 33, i es doctorà en Història a la Universitat de Madrid. El 1932 havia ingressat al Centro de Estudios Históricos, a Madrid, dirigit per Ramon Menéndez Pidal, i s'havia dedicat a la fonètica i a la dialectologia hispàniques sota el mestratge de Tomás Navarro Tomás. I, com ja he dit, el 34, començà a treballar en l'Atlas Lingüístico de la Península Ibèrica. En esclatar la Guerra Civil, s'incorporà a l'exèrcit de la República i arribà a la graduació de capità, però a la fi de la guerra fou empresonat a Salamanca per les autoritats franquistes. Estant a la presó, escrivia Moll, i aquest envià una carta al coronel, cap del camp de presoners, dient-li que Sánchez era persona d'ordre i contrària als excessos del Front Popular. I aquí deixarem parlar el mateix Moll en les seves memòries. Cometes. Moll dit cit. La reacció del coronelíssim va ser d'una amabilitat exemplar. Em va denunciar com a avalador d'un rojo peligroso i, en conseqüència, m'empapararen en una causa sumaríssima, com qui no diu res. El 20 de juny i el 26 de juliol del 39 vaig haver de comparèixer davant un jutge militar per declarar. Segons deien els de Salamanca, Sánchez Guarner era un individu de mucho cuidado, que es mostrava recalcitrant i parlava amb els seus guardians en un to molt poc respectuós. Jo vaig dir que em constava que en els primers dies del Movimiento, trobant-se en Sánchez a València, havia corregut a impedir que les turbes incendiassin la catedral, i aquest gest no sols demostrava la seva oposició als excessos dels rojos, sinó també una integritat i valentia que molts, en el seu cas, no haurien tingut. Després d'escoltar aquesta explicació meva, el jutge em va indicar un fet que consideraven una acusació greu en contra d'en Sánchez, que, havent-se incorporat a l'exèrcit republicà com a simple alferes de complement, havia ascendit dos graus fins a capità.
Aquí vaig tenir una resposta que va satisfer visiblement el jutge. Li vaig dir, aquest fet em sembla que demostra que Sánchez Guarner no és un rojo autèntic. El general Caipollano digué que l'exèrcit roig, qualsevol analfabet, arribava general. Doncs, si un home de carrera universitària com en Sánchez només va arribar a capità, no devia haver fet gaire mèrits davant els rojos. El fet és que el 18... Fins aquí, moll. El fet és que el 18 de maig de 1940 el jutge sobresegué la causa contra Moll i li reintegraren els béns confiscats arran de la causa sumaríssima. Entretant, Sánchez, que havia estat condemnat a 12 anys i un dia de presó, fou traslladat de Salamanca a Madrid i d'aquí al penal de Montolivet, a València. I, a la fi, fou alliberat el 1943. En saber-ho, Moll li oferí feina en les tasques del diccionari i a través del director de l'Institut Femení trobà també feina de professor d'alemany per a Sánchez al mateix institut. A Mallorca, Sánchez es va fer amic de tota una sèrie d'escriptors als quals assessorà i ajudar tot quan pogué i publicar diverses obres que al seu moment van tenir un gran impacte allà. Els poetes romàntics de Mallorca, els 50, els poetes insulars de postguerra, 51, els molins de vent de Mallorca, el 55, els parlars romans de València i Mallorca anteriors a la Reconquista, del 55 i 61. El mateix Moll ens explica en què consistia la seva feina al diccionari a partir de l'anàlisi dels 3 milions de cèdules lexicogràfiques contingudes en les calaixeres de Mossèn Alcover. Doncs, cita Moll, aquelles cèdules o fitxes havien estat escrites per un parell de centenars de col·laboradors entusiastes, però en general poc preparats tècnicament. Calia, per tant, revisar-les atentament abans de redactar els articles. Fins que vingué en Sánchez Guarner a Mallorca, la meva feina de redacció era retardada per aquella revisió prèvia que jo mateix havia de fer personalment per manca de col·laboradors aptes. La presència d'aquell company jove, dotat d'una preparació sòlida adquirida a l'escola rigorosament científica de Navarro Tomàs i de Menéndez Pidal, significà per a mi una simplificació de la feina i una rapidesa més gran de producció de l'original per a la impremta. Sánchez Guarner prenia les cèdules corresponents a cada article, per exemple, les 700 o 800 fitxes del mot posar, les classificava en una primera distribució pels diversos significats, completava les que estaven copiades de manera insuficient, corregia les errades de còpia, etc. Després d'aquesta revisió provisional, jo prenia aquell feix de cèdules, comprovava o rectificava l'ordenació dels significats i distingia els matisos semàntics i em trobava els materials preparats per a formular les definicions i redactar definitivament l'article respectiu. Crec que és una explicació molt adient d'així com va ser la feina que va fer Sánchez amb el Moll. Bé, el 47, Moll i Sánchez pogueren fer un llarg viatge d'enquesta dialectal per a l'Atlas Lingüística de la Península Ibèrica, per encàrrec del nou CSIC. Visitaren la part nord i occidental de Catalunya, des de Cadaqués a Benavarra i des d'Andorra a Santa Coloma, acompanyats en bona part del viatge per Aina i Francesca, les dues filles majors de Moll. Les darreres enquestes les feren Moll i Sánchez al País Valencià i a la zona de la Franja. El 59, Manuel Sánchez guanyà la plaça de professor a l'Institut Nacional Sant Vicent Ferrer de València. I aquí, el mateix Moll va fer un discurs que jo crec que realment és emocionant, però em sembla que és un poquet llargarudet i, per tant, jo crec que ja ho podem deixar. Acabaré amb les paraules que vaig escriure en les conclusions del meu llibre sobre Moll i la llengua literària, encara perfectament actuals. En aquests moments especialment dificultosos per les quals passa la llengua i la cultura catalanes i la nostra pròpia nació en general, podem veure fins a quin punt necessitem figures com Moll. Penso que el nostre personatge constitueix una suma de valors humans i intel·lectuals que poden fer indestructible un poble que tingui la sort de tenir ciutadans i ciutadanes amb el lema que regí la seva llarga i fecunda vida. Viu i deixa viure, procura fer la feina ben feta i si és solidari amb la terra
i amb la gent. I, naturalment, bona fortuna i llarga vida, ara ho dic jo, a la institució Francesc de Borja Moll. Moltes gràcies, Maria Pilar Pérez, si vols intervenir dins el faristol, endavant. De les obres completes d'Antoni Maria Alcover i de Francesc de Borja Moll. Un projecte que s'encetà de la mà de Francesc Moll i Marquès ara fa 15 anys, concretament el 2003, any en què es commemorava el naixement del lingüista ciutadellenc i en el transcurs del qual van veure la llum els dos primers volums de l'obra alcoveriana. Dues obres inèdites que n'oferien una visió autobiogràfica. El volum titulat 4 anys de vicari general, 1898-1902, i un segon volum que incluïa tres moments i tres mostres de la seva obra ideològica, encapçalades amb l'estudi biogràfic sobre el sacerdot sabadellenc Fèlix Cerdà i Salvany. L'any passat vam tenir el goig de veure publicat el volum dedicat al primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana, que havia quedat en repòs des del 2006, tot esperant que arribessin temps pròspers per continuar el projecte. I sortosament ha estat així. Gràcies a la institució Francesc de Borja Moll, enguany també es publicarà el volum dedicat als estudis dialectals, que conté, entre altres textos, el famós tractat Una mica de dialectologia catalana, que no té res de mica, és un excel·lent estudi sobre fonètica dialectal. I comptem que d'ara endavant puguem reprendre la prevista freqüència anual de publicació. Aquests quatre volums són només la punta de l'iceberg de tota la producció alcoveriana. Els treballs que resten encara per editar s'agrupen temàticament sota els epígrafs següents: l'obra del diccionari, l'ortografia i les normes ortogràfiques, els estudis històrics, els dietaris i les eixides, Llull i l'edició lul·liana, la filologia i els estudis sobre la llengua, les obres de pietat, les biografies, l'obra ideològica, la tasca periodística, el folclore i les tradicions, i les conferències, els discursos, les entrevistes i altres escrits menors. S'ha pres com a referència els gairebé 2.800 registres del recull bibliogràfic que fins ara s'ha recopilat sobre Alcover. El polimorfisme alcoverià es tradueix, com ho comprovaran els lectors, en una obra immensa, de la qual resten encara força elements per descobrir. Tornant a l'inici de la publicació de les obres completes, gairebé en paral·lel, el mateix 2003 aparegué el primer volum de la línia Moll, que va reunir les seves memòries, que ja han estat citades, els treballs corresponents als més primers 30 anys i als altres 40 anys, amb l'edició d'unes notes breus autobiogràfiques inèdites fins aleshores que havien de formar part d'un tercer volum de memòries, el que Moll va anomenar humorísticament els meus penúltims 30 anys. El segon volum es publica el 2004 i retrata la figura d'Alcover des de l'òptica de Moll, a partir de la biografia Un home de combat, que aparegué el 1962 a commemoració del centenari del naixement del manacorí, any precisament de l'acabament del Diccionari Català-Valencià-Balear. Aquest treball es complementa amb els estudis reunits en aspectes marginals d'un home de combat i amb una sèrie de 26 articles publicats entre 1925 i 1984 en diversos diaris i revistes, en actes de congressos i en volums d'homenatge. El tercer volum, editat el 2006, inicia el grup d'escrits que s'emmarquen dins el títol genèric d'obra filològica de Francesc de Borja Moll. Va plegar els treballs dialectals i onomàstics, com ara, en l'àmbit de la dialectologia, l'estudi fonètic i lexical del dialecte de Ciutadella, treball primerenc que va aparèixer el 1931, o obres més tardanes, com el Parlar de Mallorca, publicada el 1980 i reeditada en una versió ampliada el 1991, l'any de la mort del filòleg. Enguany veurà la llum el volum que reuneix els 6 estudis ortogràfics i gramaticals més representatius que Moll publicà, en primera edició, entre 1931 i 1968. L'obra, l'ortografia mallorquina, segons les normes de l'Institut, i el tanca l'emblemàtica gramàtica catalana referida especialment a les Illes Balears. Altres volums reuniran la seva gramàtica històrica catalana i els manuals per a l'aprenentatge de l'italià, de l'alemany i del castellà. Dins l'obra filològica no podem oblidar les seves aportacions als estudis lul·lians, els treballs que va redactar sobre el Liber Elegantiarum i els estudis sobre el lèxic, encarcelats inexcusablement pel suplement al Romanisches Etymologisches Wörterbuch de Meyer-Lübke, elaborat per un Moll joveníssim.
El Ciutadellent compta amb una extensa obra periodística que arriba gairebé als 350 articles, els quals veuran la llum en un nou volum d'obres completes. Un altre reunirà la seva obra com a lexicògraf i un altre volum miscel·lani recopilarà els parlaments, els pròlegs i les presentacions, les recensions, l'obra rimada i humorística i les entrevistes. No cal dir que tots són de consulta obligada si volem tenir una visió completa de la vida i l'obra d'aquest ciutadellenc il·lustre. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Venen ara les salutacions d'entitats, començant per la xarxa Vives, demanaré al seu president, el senyor Xavier Gil, rector de la UIC. Endavant. Moltes gràcies, president d'Estudis Catalans, president de la institució Francesc Borja Moll i Milà Sagarra i doctor Miralles de la secció filològica. Senyores i senyors, en primer lloc vull felicitar a la institució Francesc Borja Moll per l'acte que avui ens convoca. I també cal agrair a l'Institut d'Estudis Catalans que una vegada més acull iniciatives orientades a reforçar objectius comuns en els dels territoris que integren les societats de parla i cultura catalana. Quina millor excusa hi pot haver per que trobar-nos entorn d'un dels màxims propulsors de l'estudi científic del català. De fet, un dels objectius estratègics de la xarxa Vives és impulsar i coordinar accions interuniversitàries en els àmbits de la llengua catalana i el multilingüisme. Com a resultat d'aquesta prioritat, la xarxa Vives disposa d'un pla de política lingüística de referència per a les universitats membres, 22, on es recullen criteris generals de política lingüística i també les polítiques d'ús, de formació o de qualitat. El pla de política lingüística estableix un ampli pla de treball de més de 30 línies d'actuació que s'agrupen en 4 eixos: normalització, multilingüisme, coordinació i projecció. Per tant, aquest marc de treball conjunt entre les universitats de la xarxa en l'àmbit de la llengua catalana és atansa ineluctablement als objectius de la institució Francesc de Borja Moll. Espero que ben aviat trobem l'espai i el temps necessari per definir les oportunitats que poden sorgir d'aquesta col·laboració. Moltes gràcies. Gràcies. La senyora Bàrbara Sagrera, que és directora de la institució pública Antoni Maria Alcover, de Manacor. Endavant. Molt bé, bon vespre. La institució Alcover se sent molt satisfeta de participar en aquest acte. Vull agrair, en primer lloc, a la institució Francesc de Borja Moll que ens hi hagi convidat, perquè crec que d'aquesta manera, amb dues institucions, refermem la idea que varen ser necessàries dues vides, la d'Antoni Maria Alcover i la de Francesc de Borja Moll, perquè el diccionari català-valencià-balear i les rondalles prenguessin volada. Gràcies també a l'Institut d'Estudis Catalans per l'acollida, perquè ens recorda que és casa i aixopluc de tots els que parlam el vell catalanesc, tant si venim de terra endins com de mar enllà. Alcover i Moll, dos noms inseparables que juntament amb Pompeu Fabra esdevenen tres pilars de la llengua catalana. Un mateix objectiu, treballar per la llengua, tarannàs força diferents, la diplomàcia de Moll, el senyor ordenador de Fabra, la rauxa d'Alcover, diferències però que crec que observades en perspectiva les percebem ara tan mateix com a complementàries. És ben clar que la llengua i la cultura catalana exigeixen avui la col·laboració de totes les entitats, l'objectiu de les quals sigui vetllar per la bona salut del català, per garantir-ne l'ús en tots els àmbits. Cal abandonar els interessos particulars, les tendències localistes que ens debilitarien i no puc fer res més que manllevar les paraules del Cove, que deia, ens resolem a donar-nos tots les mans, a fer tot un cor per moure per tot arreu, per dur avant, per portar a terme la restauració, reintegració i enaltiment de la llengua catalana, treballant cadascú segons totes les seues forces, segons tota la seua possibilitat. Enhorabona, per tant, a la institució Francesc de Borja Moll per la bona feina que fa i que per molts d'anys en puguin gaudir. Gràcies. Gràcies. És l'hora del senyor Francesc Viso, que és secretari de l'Institut Ramon Muntaner,
de centres d'estudis locals. Davant. Bona tarda. De manera no prevista m'ha tocat a jo de parlar en nom de l'Institut Ramon Muntaner, perquè tant la Carme Jiménez, directora de l'Institut, com el senyor Francesc Viso, no jo, sinó el fet de participar, qualcú que és membre, com jo, de l'Institut Ramon Muntaner, membre del patronat, en representació de l'Institut Menorquí d'Estudis. I, per tant, em gratifica especialment poder intervenir en nom de l'Institut Ramon Muntaner per celebrar aquest acte o contribuir en aquest acte de la presentació de l'Institut Francesc de Borja Moll. Jo mateix, en tant que membre de l'Institut Menorquí d'Estudis, soc ciutadellenc com Francesc de Borja Moll i el vaig conèixer personalment en diverses vegades i amb qui teníem, no diré una gran amistat, però un adequat coneixement. Bé, en tant que membre de l'Institut Ramon Muntaner, jo voldria dir que aquest institut es va crear, en realitat és una fundació, es diu Institut Ramon Muntaner, però és una fundació pública-privada, on el nucli central d'aquesta fundació està constituïda per representants de diferents institucions, però especialment per la coordinadora de centres d'estudi de parla catalana, que ocupa la meitat dels membres del patronat i en nom de la qual jo sóc membre del patronat, com he dit, per l'Institut Menorquí d'Estudis. En aquests moments, l'Institut Ramon Muntaner té registrades unes 300 institucions, és a dir, centres d'estudis escampats arreu dels països catalans. És, per tant, una de les xarxes probablement més àmplies existents en el nostre àmbit de centres d'estudi i de persones que treballen per la història, per la llengua, en general per la cultura. D'aquests 300 centres registrats, 120 pertanyen a la coordinadora de centres d'estudis i d'aquests una part són del País Valencià i una part són de les Illes Balears. En aquests moments, les Illes Balears, que siguin membres de la coordinadora, són 5, d'Eivissa, Mallorca i Menorca, però hi ha en aquests moments una intensa activitat per eixamplar i registrar moltes més que tenim ja documentades i amb qui mantenim contacte. És per aquest motiu i és per això que col·laborar amb la institució, amb l'Institut Francesc de Borja Moll, no només és un plaer, jo diria que és per nosaltres quasi una necessitat. Hi ha una voluntat plenament decidida de col·laborar amb aquesta institució per fer possible tot allò que ja intentem fer possible des de les nostres activitats. Jo diria que la xarxa de la coordinadora i la xarxa de l'Institut Ramon Muntaner és un autèntic teixit vascular de la cultura als Països Catalans. I en aquest sentit, tot allò que pugui contribuir a enfortir-la, dinamitzar-la i eixamplar-la ens sembla molt benvingut. Per això estem molt contents de col·laborar i volem felicitar la institució per la seva presència dins de la nostra cultura. Gràcies. Gràcies. Finalment, la paraula al president de la institució. Endavant. Moltes gràcies. En primer lloc, vull donar-li les gràcies a Joan Domènec Ros, no, per aquest acolliment de l'Institut d'Estudis Catalans per poder compartir aquest acte de presentació de la institució Francesc de Borja Moll a Barcelona, que tinc l'honor de presidir i que potser tindré oportunitat avui de justificar-me per què ho faig. No? Però vull també donar les gràcies als eminents filòlegs que ens heu arrodonit aquesta presentació amb les vostres reflexions i també a la Pilar Perea per la tasca que estàs fent i també a la xarxa Vives. Moltes gràcies per estar aquí, rector. I també Bàrbara, no podria ser d'una altra manera, havíeu d'estar aquí, havíem de compartir també aquí en aquest acte com hem fet en les presentacions que hem fet en altres llocs. I també a l'Institut Ramon Muntaner i també a aquest Institut Menorquí d'Estudis. Amb tots vosaltres, el que ens proposem fer ho farem junts. Ho farem junts, en col·laboració. Òbviament, seguint l'esperit i els valors del nostre,
personatge que ens dona nom, Francesc de Borja Moll. No? Jo sóc economista, no sóc filòleg, i per tant no m'atreviré a fer cap incursió en cap reflexió entorn de la llengua, però al tombar el meu primer any de vida els pares van desplaçar la família, jo tenia tres germans, érem quatre, va desplaçar. No vaig poder doncs, negar-m'hi. I aquesta potser és l'explicació perquè m'he posat al capdavant d'aquesta institució i ho vam fer perquè també vam trobar doncs, un aplec d'unes 60-65 persones que en el moment en què l'editorial Moll doncs, pràcticament s'enterrava, doncs, va haver-hi tot un grup de gent de Mallorca i també d'aquí que va reaccionar, van posar diners, posar-se la mà a la butxaca i vam prendre una iniciativa amb un procés concursal per poder salvar tots els actius de l'editorial Moll que estava en concurs de liquidació. 350.000 volums, 1.200 títols del seu catàleg, mobles, objectes de valor històric, tot s'hauria perdut, s'hauria dispersat, potser inclús potser s'hauria oblidat si no hi hagués hagut una iniciativa de la gent, sense ànim de lucre, òbviament, que va reaccionar davant d'aquell moment. Per això va néixer la institució Francesc de Borja Moll. Va ser una reacció a un moment. No? I es va fer l'11 de desembre de l'any 2015 amb la missió de fer perdurar l'obra i la persona del lingüista menorquí. I també intentar prosseguir la seva tasca editorial que en aquell moment tancava l'editorial Moll. Òbviament hi ha molts llibres a esmentar i moltes obres a referir-nos, no? Però destaquem tres tresors de la llengua catalana portats des de les Balears, en el que sempre hem d'estar totalment agraïts. El Diccionari Català, Valencià i Balear, amb més de 150.000 paraules, que són les que alimenten la nostra parla en totes les seves modalitats. També l'aplec de les rondalles mallorquines, una obra, un tresor de la llengua catalana. 24 volums de rondalles mallorquines. I també el cançoner popular de Mallorca, 20.000 gloses recollides en aquesta obra. La llengua, la tradició oral i la creativitat popular es recollien en totes aquestes grans obres que són aportacions, sens dubte, molt valuoses. No? Aquestes tres obres ja justificaven sobradament que prenguéssim aquella iniciativa perquè allò no quedés i la legitimitat d'aquestes obres quedés dispersat o perdut per sempre. La institució es va constituir amb l'esforç, sense lucre, de tot un grup de gent i tancava una etapa de molt esforç a Mallorca d'una família, Moll, que amb molta dedicació va mantenir un llegat important i va fer una contribució important a la llengua catalana. Però no només ens vam fixar en el llegat documental o doncs, tot l'actiu que s'havia construït durant tots aquests anys amb aquestes tres obres que he esmentat i moltes altres més, sinó també ens vam fixar en la necessitat de difondre la persona de Francesc de Borja Moll.
un home estimat, molt transversalment estimat, un home que ha superat totes les animadversions territorials i totes les inquietuds que podríem recollir doncs, al llarg de la història, i un home que no ha estat contestat per pràcticament ningú, que ha superat les ideologies i les confrontacions ideològiques, inclús a la pròpia Illes Balears. És un home respectat i estimat, és un menorquí i mallorquí il·lustre amb dimensió universal que se l'ha de projectar i se l'ha de donar a conèixer. La institució Francesc de Borja Moll també neix amb aquesta voluntat de donar a conèixer a les generacions actuals i futures doncs, aquella personalitat, la seva obra, òbviament, la seva personalitat, els valors que el van inspirar, que creiem que són doncs, respectables i poden ser glosats a les nostres futures generacions. Hem fet presentacions públiques a Mallorca, hem fet presentacions públiques a Menorca, l'hem fet a Eivissa, l'hem fet a Formentera i, òbviament, l'havíem de fer a Barcelona. I agraeixo a l'Institut, i el Domènec Ros sap, de l'interès i l'esforç en fer aquest acte simbòlic, però que és l'inici de tota una trajectòria que la institució té interès de fer també a Barcelona i també a altres àmbits de les terres de parla catalana. Òbviament, anirem a València. I agraeixo als amics de València que us heu desplaçat fins avui aquí. I també anirem a Andorra, que també ja tenim resposta de gent d'Andorra que es volen adherir a la nostra institució. Hem triat la data d'avui, 10 d'octubre, perquè, com ha dit el president de l'Institut, és el 115 aniversari del naixement de Francesc de Borja Moll. I cada any, a aquesta data, la institució promourà iniciatives, sé que te n'has d'anar, et prego que te'n vagis perquè ja hem quedat així, i per tant t'ajudo a que ho facis tranquil·lament. Doncs hem triat aquesta data i cada any, amb motiu d'aquesta data, farem i promourem actes, no només a Mallorca i a Menorca i a Eivissa, sinó també ho farem a Barcelona i altres indrets dels territoris de parla catalana. L'acte de presentació de la institució, que avui porta el nom de Francesc de Borja Moll, té per finalitat doncs, recordar-lo, glossar-lo, agrair-li a la família el recorregut que ha fet durant molts més de 80 anys, i aquí hi ha uns representants de la família aquí presents, a la que sé que l'esforç que heu fet i que continueu fent és d'agrair, però ara el camí el farà una entitat, el farà una institució sense ànim de lucre, aplegant gent, dones i homes, que sense cap més interès que el que he explicat, continuaran la tasca que es va començar per una família i per un home amb col·laboració amb molts altres i que va deixar doncs, l'actiu doncs, que ens ha donat. La seu està a Mallorca, serà sempre Mallorca, la seu i Menorca, serà una institució amb dues seus, perquè l'origen de Francesc de Borja Moll és a Menorca i el seu destí és a Mallorca, mantindrem la dualitat de les dues seus, hi haurà un espai Mallorca a la ciutat de Palma i hi haurà també una seu a Menorca, de fet ja amb les autoritats ho tenim identificat, per poder des d'allà difondre activitats culturals de tot signe. No? Avui ja portem 2 anys i mig. Després de molts esforços portem 2 anys i mig i podem afirmar que la institució Francesc de Borja Moll i l'editorial Moll que s'ha generat a partir de la institució està viva i activa. Amb els 2 anys, cada any hem reeditat 30 volums. Cada any hem reeditat uns 30 volums dels que hem heretat d'aquest llegat. I cada 10 d'octubre promovem uns actes simbòlics. I el concurs de rescat a mots està sent tremendament popularment recolzat. És un concurs que ara, aquest any, 300 centres educatius de les Illes Balears són cridats a participar-hi. És un concurs que és un concurs rescatamots il·lustrat basat en les rondalles mallorquines. Els nois doncs, identifiquen una paraula, a partir d'allí comencen a desenvolupar doncs, tot un relat. I aquest concurs està tenint una gran doncs, acollida en moltes escoles en el dia 10 d'octubre. El dia 10 d'octubre serà un dia que commemorem, recordarem la persona i a partir d'aquí promourem alguns actes que
tinguin alguna cosa a veure, òbviament, amb la raó de ser de la nostra institució. El Diccionari Català, Valencià i Balear i Facebook, amb un acord amb el Govern de les Illes Balears, en concret amb les Conselleries d'Educació i Cultura, promourem un desenvolupament de tota la riquesa de les paraules que tenen avui doncs, recollides en el Diccionari Català, Valencià i Balear. Enguany arribem amb aquesta activitat d'aquests dos últims anys també proposant-nos amb ajuda de la Diputació i l'Ajuntament de Barcelona a promoure aquí actes i iniciatives també de semblant activitat com han fet a les Illes. La institució Moll té els drets de difusió i explotació pública del Diccionari Català, Valencià i Balear, que tenia en aquell moment l'editorial Moll, i per acord amb la família, que en té els drets d'autor, hem renovat aquest llegat. Aquest acord ens ha portat a renovar l'acord que teníem inicialment amb l'Institut d'Estudis Catalans i l'hem renovat, i us agraïm l'esforç que heu fet i la secció, l'esforç que ha fet per actualitzar i renovar aquell inicial acord que va fer la família Moll amb l'Institut per poder, diguem-ne, digitalitzar el Diccionari Català, Valencià i Balear. Però ens proposem uns grans projectes de digitalització i d'extensió de la utilització digital dels continguts del diccionari i fer-ho assemblant-se del que ho fan a altres, diguem-ne, llengües al món, com és la llengua anglesa. Té la nova tecnologia, té uns potencials de capacitat d'utilització i d'explotació dels continguts espectacular per fer-ho popular i assequible a tothom. I la institució es compromet a promoure una major utilització d'aquests continguts a partir de les noves tecnologies i de les noves eines que ens permet les noves tecnologies. I això ho farem en col·laboració amb les universitats, amb la xarxa Vives, amb l'Institut d'Estudis Catalans, amb les vostres institucions d'estudi i de recerca i amb tot l'equip de filòlegs que té el país i que té les Illes i que té doncs, el País Valencià. Intentarem trobar aquí la gran col·laboració amb tothom i portar cap al canal digital tot el potencial que té la llengua. Faig una crida a les institucions públiques perquè ens ajudin. Perquè ens ajudin. Avui havia d'estar present amb nosaltres la consellera de Cultura de les Illes, que òbviament per les circumstàncies especials a la que també m'adhereixo a les paraules del president, que lamentem profundament, doncs entenem que no hagi pogut estar amb nosaltres. I també entenem que la consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, que també tenia voluntat d'estar amb nosaltres avui, està al Parlament en aquesta sessió que s'està allargant i que no pot estar presencialment amb nosaltres. Però li voldria dir a totes dues persones responsables de l'àrea de cultura que ens ajudin, que buscarem la col·laboració. Però també la buscarem a la societat civil. La institució Francesc de Borja Moll creu més en la col·laboració amb la societat civil que amb la de les institucions, que les institucions públiques prou tenen de responsabilitat per atendre a les necessitats socials i als serveis públics que ha d'atendre. Ha de ser la gent, ha de ser les persones que lliurement i voluntàriament han de donar interès i han d'expressar voluntat de col·laboració amb una institució com la que estem en aquests moments doncs, presentant. I us convido, els més joves, a que us adheriu. La quota és molt modesta, però molt modesta. No arriba ni als 10 euros. És molt modesta. Però la vostra col·laboració donarà riquesa a un esforç puntual que s'agregarà a molts esforços que ens permetrà assumir els nostres propòsits. Volem construir una institució Moll, forta, participada per molta gent, autosuficient. Sobretot, no volem dependre només de les institucions públiques. Necessitem associats a tots els territoris de la parla catalana i necessitem molta col·laboració de la societat civil, d'empreses, institucions i entitats. I l'activitat la farem a través del món acadèmic, de les societats de filòlegs, de les institucions de recerca i les col·laboracions entre tots ens permetrà sumar una continuïtat del que va ser en aquell moment l'obra que Francesc de Borja Moll ens va deixar amb el Diccionari Català, Valencià i Balear. Ampliarem la tasca editorial, donarem a conèixer la seva figura i intentarem també, amb l'esforç de tots vosaltres, promoure activitats, diguem-ne, de signe cultural.
Vull, per acabar, donar les gràcies una vegada més a l'Institut d'Estudis Catalans, amb qui ens agermanem profundament amb les nostres tasques, i en el seu president d'una forma molt especial, perquè sempre ha tingut la sensibilitat de poder entendre aquesta institució que agafa un relleu històric que creiem que té molt sentit. Vull donar les gràcies a la secció filològica d'aquesta institució per renovar el conveni. Vull donar les gràcies al Consell Assessor, el Consell Assessor de la Institució Francesc de Borja Moll, format per Joan Beny, per Joan Miralles, aquí present, Isidor Marí, aquí present, Ramon Sistac, Josep Martínez, Maria Pilar Perea i Antoni Ferrando. Sou els nostres diguem-ne, cervells, que ens heu d'ajudar a no descarrilar amb les nostres tasques de difusió, i ens heu d'ajudar a que, amb la vostra contribució de contingut, ens ajudeu a assolir bé els nostres propòsits. Vull donar les gràcies també als glosadors, als geganters, als correndistes, als versadors i als cantadors, als xeremiers i als grallers que esteu per aquí. Vull donar les gràcies al David Pintor per l'espectacle de gegants de la llengua que ara veureu. També vull donar les gràcies a l'Espai Mallorca pel refrigeri saborós que després podreu tenir la satisfacció de provar. Vull donar les gràcies a l'Institut Ramon Muntaner i a la xarxa Vives per ser aquí amb qui volem forjar una estreta col·laboració. I vull donar les gràcies també a la Fanny Tur, consellera de Cultura, a que encara que no estigui amb nosaltres, té un compromís molt estret amb el projecte de la institució Francesc de Borja Moll. Hem trobat en el govern de les Illes un gran escalf i un gran suport. I per tant, els hi volem donar les gràcies avui també públicament. I també vull donar les gràcies a les autoritats de Catalunya, a la que ens han expressat també una molta predisposició a ajudar amb els propòsits i amb els projectes que tenim. Gràcies, Toni Mir, per la feina que fas com a director de la institució, a qui dedica més hores de tots nosaltres. I gràcies a Toni Moll també per la feina aquesta diària de continuar l'edició de noves obres i de reeditar noves obres com hem fet. 30 cada any és un esforç per la nostra institució que neix molt important. A tots us vull agrair la vostra presència. Moll va ser un gran lingüista, però també va ser una gran persona. Jo el vaig poder conèixer i encara tinc molt present no només el seu somriure permanent, sinó aquella ironia i aquella, diguem-ne, aquella xispa que tenia per posar-li sempre un to positiu a tot el que tractaves amb ell. Moll va ser una gran persona que integrava en la seva persona una síntesi de grans valors com a persona. Hem de saber tipificar-los, hem de saber recordar-los, hem de saber gratar-los i fer-los airejar. Els hem d'explicar als joves. Els joves ens heu de rellevar amb aquests valors i els heu d'explicar i els hem de saber treballar. I hem de fer que no caigui en l'oblit una persona com Francesc de Borja Moll. Per tant, treballarem per l'obra, per la gran tasca lingüística que podrem fer, però treballarem per la persona i pels valors que ens va transmetre. I ho farem amb rigor, ho farem amb constància. Constància, que és el que tenia Francesc de Borja Moll. Va ser constant, tremendament constant. Ho farem amb humor, ho farem amb humor. Per això farem ara el que vindrà a partir d'ara. Ho farem amb l'esperit pedagògic. També va ser un home molt pedagògic. Ho farem amb la constància i tenacitat que ell va fer tota la trajectòria, juntament amb altres, l'obra que ens ha deixat. Ell no va tirar mai la tovallola, culminar una obra de gegants, i nosaltres, modestament, amb l'ajuda de tots els que us hi voleu sumar, donarem continuïtat en aquella iniciativa. I ho farem especialment mirant el canal digital, que és el futur. Moltes gràcies a tots per escoltar-nos avui, per poder tenir aquesta sessió íntima en aquesta institució de presentació inicial, que donarà contingut a coses que promourem i que farem i que continuarem fent a Lleida, a Girona, a Tarragona, al País Valencià i altres llocs. I així ens anirem aplegant les col·laboracions a tots vosaltres per continuar aquesta tasca que us hem presentat avui amb aquest acte. Moltes gràcies per escoltar-me i per ser aquí.
penso que cloem l'aspecte acadèmic i anem ràpidament a l'aspecte lúdic i gastronòmic. Endavant. Perdoneu, penso que hi ha algunes imatges. Som a la institució de les lletres catalanes en tantes parles germanes com pobles té la nació. Supos que us hi heu fixat que amb qui a quins presideixen amb Fabra caracteritzat i amb moll que encara serveixen. Gegants que ha estat fet sa posta, cosa que crec que està bé, ja hi ha mossa en el cover i és una bona proposta. Però vos vull avisar que la trifulca s'implora en el covés allà de fora, no sé si s'enfadarà. Gaudiu de la intel·ligència que bocarà el glosador que dins l'acte de presència sempre fa servir l'humor. I aquells que no els coneixen facen visibles gegants que encara ara defineixen els països catalans. Coses viscudes i d'altres tingudes per un gran secret. Aquell que es molesti, que no s'hi enfadi, i aquell que li agradi pugui disfrutar. Que aquí, doncs, aliec ben net i clar, volem
canviem corrandes, tot el que ens plourà. Ben net i clar, sense molestar, que la corranda va començar. Ben net i clar, sense molestar, que la corranda va començar. Oida, oida, corrandes són corrandes, oida, oida, hem vingut a cantar. I de llaços familiars, aquí n'hem vist una mostra. Valencians i balears, benvinguts a casa vostra. Oida, oida, corrandes som corrandes, oida. Dintre l'aigua caigué un dia, ofegant-se fins al coll, i és així com en tindria en Francesc de Borja Moll. Oida, oida, corrandes són corrandes. És cert que hi va posar el coll i va fer una immersió en Francesc de Borja Moll i la seva gran funció. Oida, oida, corrandes són corrandes, oida, oida, hem vingut a cantar. Donem gràcies a aquells grans de la llengua, els millors nois, ells en van ser uns gegants i els que parlem uns herois. Oida, oida, corrandes són corrandes, oida, oida, hem vingut a cantar. Hem de recordar el passat i també doncs la gent noble, perquè tenir aquest llegat ens fa millors com a poble. Oida, oida, corrandes som corrandes, oida, oida, hem vingut a cantar. El teu accent de Figueres diu que és català central, però no li veig les maneres amb el meu xava local. Corrandes són corrandes, oida, oida, hem vingut a cantar. I abans hem sentit aquí com ens cantava en Mateu, i em sembla que el mallorquí és més català que el teu. Oida, oida, corrandes són corrandes, oida, oida, hem vingut a cantar. Del mallorquí un es lamenta com fa el Mateu Xurí, que les paraules s'inventa i ens fa creure que és mallorquí. Oida, oida, corrandes amb corrandes, oida, oida, hem vingut a cantar. I és per això que hem de tenir, esclar, un bon diccionari i així poder enriquir el nostre vocabulari. Oida, oida, corrandes amb corrandes. Diccionari hem de complaure, li poso l'os fins al moll, però a l'aigua ja em va caure i tenim doncs l'Alcover moll. Oida, oida, corrandes són corrandes, oida, oida, que vinc a cantar. Doncs si tu el tens tot moll, no el podrem pas llegir gaire, sol que el pengen a internet i així el tindrem a l'aire. Oida, oida, corrandes són corrandes, oida, oida, hem vingut a cantar. I penjant-lo dalt el núvol és cosa, doncs ja futura. En sabrem molt de la llengua mentre tinguem cobertura. Oida, oida, corrandes són corrandes, oida. I de cantar-ne corrandes cal dir que no sóc experta, però així amb aquesta cantada tinc la cultura coberta. Oida, oida, corrandes amb corrandes, oida, oida, hem vingut a cantar. Al garrotín, al garrotán, de la vera, de la vera, de la vera.
dansa i el cantar com el parlar és cultura ben diversa. Agarra-t'en, agarra-t'en, llena, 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 llena de Sant Joan. Agarra-t'en, agarra-t'en, llena, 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 llena de Sant Joan. És cultura, no és ultratge, i crec que no m'he confós, perquè el millor homenatge era fer-los un cap gros. Al garrotín, de la vera, de la vera de Sant Joan. Al garrotín, al garrotín, de la vera, de la vera de Sant Joan. I que és de valorar, doncs, aquesta iniciativa, i per poder-la estudiar cal fer la cultura viva. Agarra-t'en, agarra-t'en, de la vera, de la vera de Sant Joan. Agarra-t'en, agarra-t'en, de la vera, de la vera de Sant Joan. I per això la iniciativa, gràcies a gent valenta i forta que fan la cultura viva quan hi ha gent que la vol morta. Tots hi hem de posar-hi el coll i cal gent en compromís com ho era en Francesc Borja Moll. Agarra-t'en, agarra-t'en, de la vera de Sant Joan. Agarra-t'en, agarra-t'en, de la vera de Sant Joan. Anem cantant la darrera per no fer-me gaire pesat. Agraïm a l'IEC per haver-nos convidat. I jo faré Tradicional.
negoci, eh? Baixa la veu. No necessitarà res. Yeah.
Gràcies. I estem molt bé tocats. Moltes gràcies. Quan sona la balanguera, quan s'enlaira el diccionari, que sempre ha estat necessari, tant com ho és la senyera. Tenc la llengua per bandera, que és la meva identitat, i
de moll hem heretat la constància i l'embranzida, que la llengua ens és la vida i la pàtria potestat. És la vida i omple la llista de paraules i records, però Mallorca esclata en plors, la Balanguera està trista. Avui tot ja ens despista perquè hem viscut aldarulls de tempestes, n'hem remulls, l'aigua ens ha segat la vida i tenim la cara humida per l'aigua que ens cau dels ulls. Perquè la llengua no basta davant la consternació, la paura i el temor, cap paraula no s'hi embasta. Dar gràcies de tota casta, l'aigua se sol desbordar, ens ha costat molt volar i agafar l'avió d'or. Mentre tot Mallorca plora, Sant Llorenç d'Escardassar. El poble de Manacor, on va néixer el Cové, està ferrat i és proper a Sant Llorenç sense por. Un poble que ha alçat el cor malgrat tot el que ha passat, per això en aquest combat els tenim dins el record i els volen donar suport, força i solidaritat. Moll, Fabra i el Cover, tres gegants que ens il·luminen, que encara ara encaminen el llenguatge vertader. El glosador és planer, plora quan està de dol i s'enlaira juc quan vol per dibuixar noves faules. També és en les paraules que podran trobar el consol. Ja ho va dir Guillem de Fac, poeta de la contrada, que a més d'una torrentada
provoqui a un sotrac que haurà damunt com un mac, fer que haurà algú difunt i la llengua és un conjunt que sempre ha d'estar presta perquè no veïn la tempesta fins que ens ha caigut damunt. Però hi ha una altra tempesta que ja fa estona que ve, un ponent que en manifesta, un ponent que en manifesta, batallador i guerrer, que ens vol plantar la batalla lingüística i nacional. Si el nostre poble no calla davant algú més canalla, segur que serà triomfal. Mec si el poble abandona la llengua que ha tingut, tot una nació s'afona, tot una nació s'afona i perd la seva virtut. Com l'aigua ens cau damunt, tot un món espanyolista, i és tan llarga la llista, i és tan llarga la llista, i tan immens el conjunt de les televisions, de la premsa i els diaris, en castellà els comentaris, en castellà els comentaris, els envits i les lliçons. Ens plou damunt cada dia tot un món en castellà, per tant hem d'esforçar, per tant ens hem d'esforçar per usar el nostre de dia. El català més corrent l'han de fer, n'han de fer un ús constant, o si no vendrà un torrent que s'endú en la corrent tot el que troba davant. Per tant, per tant no se n'ha de dur i hem de quedar dempeus. No ha de callar ningú, hem de perseguir els trofeus. I ens cal unitat d'acció, no fer-ho la valenciana, perquè això no té valor dins una llengua germana. Tanta sort que Borja Moll se va imposar a les illes, i en tenir l'aigua al col va fer accions molt senzilles. Senzilles però complexes amb el PP governant. Va saber crear el
els nets es per pora tirar endavant. No era Fabra i el Cové que discutien tot el dia, però varen que va bé recobraren l'harmonia. Com es queixa Junts per Cat si ho traslladam ara avui? Crec que s'han equivocat i que ho han fet per orgull. Més també faran les paus per la llengua i el país. Però la gent té la clau i mantindrà el compromís. No tindrem l'aigua al coll i hi trobarem la virtut. Que visca en Borja Moll i la gent que aquí ha vengut.